you two are getting rough. My mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my... Estava la rateta parlant amb la seva amiga i de sobte apareix el gat. ¡Qué guapo! Sería el meu espòs perfecte. Ui, que guapo, i ve per així. Per favor, et pots apartar? Val. Rateta, et vols casar amb mi? Clar que sí! Val. I qui ens casarà? Doncs jo sóc el senyor Mussol i jo puc fer de retor. De veres, moltes gràcies, però... i el vestit? I de sobte apareix una Marieta. Bon dia, jo sóc la senyoreta Marieta i jo tinc molt de temps lliure i podria fer-vos el vestit. De veres, moltes gràcies. Ja ho tenim tot. Ara sí, ha arribat l'esperadíssim dia de la boda. Gat, vols a la rateta com a esposa? Sí, vull, senyor Mussol. I tu, rateta, vols el gat com a espòs? Sí, vull. Doncs ja pots besar a la nòvia. Després de la boda, arriben a casa i el gat té fam i va a buscar menjar. A l'estona torna i com no troba res, es menja la rateta. El poble s'entera i va a renyir al gat i el gat s'arrepenteix. Sounds like Shia LaBeouf.